Esquerra Unida del País Valencià és una força que sempre ha estat la defensa del valencià, la defensa d'una llengua que és representativa de la nostra cultura i del País Valencià. I és per això que hem recolzat des de sempre les trobades d'escoles en valencià, com la que avui hem tingut la sort de gaudir a la localitat de Xèrica, una de les primeres concentracions, trobades d'escoles que es fa en una comarca castellanoparlant.